Soc el David Isern de l'Hotel Muntanya de Prullans, que forma part d'una marca que és el Cerdanya Eco Resort, en el qual hi ha diferents empreses familiars, dintre les quals també tenim una empresa d'activitats. Estem molt satisfets del nou camí que està agafant l'Agència Catalana de Turisme amb el tema de les marques i segells, perquè exigeix una especialització i creiem que això és molt bo. No només formar part, com era abans, que pel fet d'estar en un club doncs era pagar una quota i ja està, sinó que si tu vols que et promocionin, has d'estar realment preparat per un segment de mercat. I això és el que demanen amb les marques i segells. Unes normatives mínimes que tu has de complir si vols estar allà dins i que després, juntament amb la col·laboració público-privada, doncs poder-nos promocionar. I amb tots els coneixements que aporten els centres de promoció turística que té la Generalitat arreu del món, doncs això és una bona manera d'arribar a uns segments de mercat molt concrets. Una altra de les coses que valorem molt de l'Agència Catalana és tot el tema de formació, perquè ens aporten uns professionals que ens ajuden a formar-nos per estar preparats per aquests segments de mercat. Actualment formem part de la marca del Catalunya Convention Bureau i de la marca d'Actiu i Aventura i també els segells de senderisme i cicloturisme. I ara estem esperant que aquest any surtin la marca d'ecoturisme, que encaixa perfectament amb el nostre perfil i la nostra focalització cap a la natura, i també el turisme de natura en família, que també és molt l'especialització que estem nosaltres. Amb l'Agència Catalana ens ha permès d'arribar a fires internacionals, com per exemple la Fitch and Bandelbirds, o també hem tingut l'ocasió de poder assistir a workshops com el Vai Catalunya, en el qual acudeixen touroperadors d'arreu del món aquí, que per tant ens és molt fàcil a empreses petites com nosaltres de poder accedir a ells, o també hem acollit en les nostres instal·lacions algun press trip.